Hola, sóc la Carlota Bruna. Segurament mai t'has parat a pensar que la terra, l'aigua, els animals, les plantes, les persones i les activitats humanes convivim en un equilibri dinàmic que es perpetua durant els anys i que cal preservar. Quan anem a visitar els espais naturals, i en tenim molts a Catalunya, hem de vigilar perquè sense adonar-nos-en els podem fer malbé. Hem de trobar l'equilibri entre gaudir-ne i protegir-los. És a les nostres mans. Respectar les espècies que hi viuen, aparcar només els llocs habilitats, circular pels llocs permesos, emportar-se la brossa o portar el gos lligat són algunes de les recomanacions, però bàsicament es tracta de no deixar cap rastre de la nostra visita a la natura. Catalunya és un país de boscos. Més de la meitat de la seva superfície està ocupada per terreny forestal. Sabies que el 76% és propietat privada? Al nou web espaisnaturals.cat podràs trobar informació sobre les recomanacions, els permisos específics, les normatives i l'estat dels diferents espais naturals de Catalunya. Consulta l'abans d'anar-hi. Recorda, entra al web espaisnaturals.cat i planifica la teva visita, per tal que sigui el més respectuosa possible i ajudi a mantenir l'equilibri natural.